Em dic Arantxa, tinc 43 anys i soc caporal del cos de Mossos d'Esquadra. Treballo al cos des de l'any 2004. Vaig accedir al cos a la 18a promoció. Doncs la meva tasca és donar la formació als efectius del cos de Mossos d'Esquadra al simulador d'entrenament policial. El que fem a dins del simulador són sessions de simulació de tir amb una galeria, simulacions amb dispositius conductors d'energia i simulacions d'actuacions o intervencions policials. Em vaig decidir per aquesta feina perquè m'agrada molt la formació i en l'àmbit del simulador el que podem fer és donar-li formació a tots els efectius que després d'aquesta formació ells la poden aplicar directament al seu dia a dia laboral. La meva principal motivació és poder ajudar els companys i companyes a que a l'hora de fer les seves intervencions puguin estar més segurs i surtin del simulador amb la motxilla més plena de coneixements o ampliant aquells coneixements que ells ja saben. El meu millor dia de feina laboral en tinc molts al record i sobretot aquells que he pogut ajudar amb alguna persona en alguna situació molt complicada. Doncs a una dona que vol accedir al cos li diria el mateix que a qualsevol altra persona. Doncs que si aquesta feina és vocació, que lluiti per poder accedir a aquesta feina, que estudiï, que es formi i que és una feina que li agradarà molt.